És que vinc a rebre uns familiars. Estic, que no me'n cap més, a rebre uns familiars que tornen a Oliva. Ai, després de tant de temps, tant de temps. Bueno, que estaven fora les persones. Clar, el missatge que em van enviar anunciant la seva arribada em van dir: ens veurem al lloc més emblemàtic de la vila, el més preciat per Centelles. Però clar, vosaltres direu: xica, no hauria sigut més fàcil dir-te exactament on quedar? Seria lo normal? No. Pues resulta que jo dic: ei, vaig a pensar. Al Palau. Pues al Palau no pot ser, perquè allí està ple de soldats, i els soldats, amiguets de la meva família, no són. I l'església l'he descartada. L'he descartada perquè la meva família, de beata i cristiana, ben poc. Clar. I no serà així? A la bassa que arreplega les aigües de la sèquia mare per a dur-les al molí, el més preciat de la vila, el que ha fet gran al poble d'Oliva, i rics i poderosos als comtes. Sí, rics, molt rics. Gràcies al sucre i al fet de tindre els seus vasalls moriscos i mudejats, treballant 24 hores com a esclaus a la terra i al molí. 24 hores l'alè dels comptes ahir. Clar, no m'estranya que vulguin pegar a fugir, que aprofiten les incursions pirates per buscar millor vida, per rear, o directament fer-se pirates, perquè no s'estranyen. On hi ha mar, hi ha pirates. Hi ha Oliva. A Oliva hi ha mar? Sí! Pues és pirata! Clar que sí. Oliva és pirata. Des de Carròs. Carròs? Pirata genovès. Al que Jaume I li va regalar estes terres. O els mateixos Centelles. Els mateixos Centelles que es dediquen als cors a atacar vaixells per tota la Mediterrània per a fer-se els suculents botins, sempre baix les ordres del rei de torn. Clar, i així també finançar-se les seues campanyes militars. Són pirates, però vestits amb seda natural. Clar. I els Balaguer d'Oliva, no els coneixeu, els Balaguer? Ai, els Balaguer, tan estimats com eren, com a comerciants, com a pescadors, que van sofrir un atac pirata castellà. Quina calamitat, quina injustícia! Sabeu per què? Perquè les lleis es van posar a favor de l'atacant. Fins que no es van arruïnar, no van parar. Clar, anys més tard van tornar així, a les terres que es van veure néixer, per a recuperar els seus i pegar a fugir dels comtes. Anna, clar. Però bé, jo el que espere és veure els meus familiars, els descendents d'Ali Caixet, el pirata Ali Caixet, també ajusticiat a la plaça Major de València. Un desastre. Però jo crec que estic parlant ja massa. Vosaltres a mi no m'heu vist, Jo vaig a pegar a fugir, me'n vaig a l'enginy, a veure si me'n trobo allí,
que és el plaer més gran que puc tindre. Però vosaltres a mi no m'heu vist, eh? No m'heu vist, no m'heu vist. Vaja, veig la plaça molt plena. Que hi haurà avui mercat? Disculpeu. Vaja, veig la plaça molt plena. Que hi ha avui mercat? No. Ui, serà que he vist una pirata que baixava del Raval? L'heu vista? No? Ai, que fea per ací, en la zona murallada de la ciutat. Mare meva, segur que ha pegat a fugir i s'ha amagat, clar. I vos ha dit moltes coses. Ah, que sí? Pues mireu, no n'hi ha que fer-li cas de tot el que vos vaig a dir, perquè dels pirates no hi ha que fiar-se mai. És gent que no sabem el que mos dirà i possiblement no mos diga veritats. Ai, però això em faltava a mi avui. Lo fotuda que vinc, però ben fotuda. M'he anat al Palau i cada volta que vaig al Palau, ai senyor, que malalta em pose. Perquè ara vos ho explique. Vas allà al Palau i quan t'aplegues vols reclamar. Però no n'hi ha ningú, mai n'hi ha ningú. Ara, ai, quan es tracta de cobrar els tributs, els senyors sí que mos envien enseguida al cobrador, perquè mos vigila els llauradors, perquè les dos fanecais que tenim, les portem, les fanecais que tenim de la Canyamel, les portem al molí i a l'enginy, clar, passa així. Però saps què? Que de les dos fanecais, una va directament als senyors i l'altra al molí que també és dels senyors. Però bueno, qui cultiva la Canyamel són els moros, sí, els amoravits, els mudejats, els taifes, els moriscos, els torets i els barraquets. Però ara diuen que estan en vaga. Estos moros estan en vaga. Diuen que treballar la Canyamel és fer molta faena i que tenen que estar de sol a sol. I damunt diuen que per dinar una volta al dia i tindre que demanar, gràcies a Déu, que no volen treballar. I ara jo et dic que els deixen de milongues, que ja està bé, que es posen a treballar, perquè si no es posen a treballar, la gent de la meva colla llauradora, esos ni volen, ni saben, ni tenen ganes. Perquè ara vos diré una cosa, segur que els agrada la meva gent, els llauradors. Ai, això sí que els agrada. És figatell. Les botifarres d'oliva, la casalleta i la mistela. Per això sí que són bons, els llauradors, la meva colla, per això sí que són bons. Ai, mare. Maleït, ai, mare. Mireu, nosaltres venim d'allà dalt, de les Terres del Nord. I clar, quan vam aplegar així a la Vila d'Oliva, nosaltres no teníem dineret i no ens podien aposentar així en la vila. Però clar, nosaltres som llauradors, som masers. I clar, no podíem anar-nos tampoc al ramal. I què vam fer? Ens vam aposentar a la pedania d'Oliva. I allí estàvem, tan a gust i tan bé. I aplega un dia que els senyors mos diuen: no res, teniu que treballar el cultiu de la Canyamel. Ai, és de la colla, vam dir. Quanta faena,
n'hi ha que fer, perquè sabeu que la canyamel hi ha que tallar-la, hi ha que portar-la al molí, hi ha que pelar-la. En les calderes que n'hi ha, que són molt grans, n'hi ha que coure-la ben coguda. Després, com cada volta li donem més el cobre, fem el sucre boníssim. Però ai, els pendors de la meua colla de llauraors, ells no tenen ganes i no la volen fer. I ara jo em pregunte, ai, si manàrem les dones, de segur que ho faríem millor. Bueno, crec que va ser hora de que me'n vaig a veure què fa la meua colla. Perquè deuen d'estar en l'enginy. M'imagino que treballant, perquè si no, veurem què fem. Mira, ja que esteu així i no hi ha mercadí que va fer ahir, podríeu vindre amb mi, acompanyar-me. Vos apetís? Sí. Pues anem-on, va callir. Pensem. ¡Espirates! ¡Que vengan espirates! Mut! Ni anomenar-los. Eixes criatures, qui les ha parides, que les governe. Pare! Que les persones grans necessitem concentració. Pues no veieu lo feinats que estem. Però és que hem vist els pirates! Res. M'han donat això. Mare de Déu. Què és això? Porta-li-ho a ta mare, això. Va, avança. Marcel, és fatal. El sol castiga. Ei, Això ens faltava. Que ara plou o que pedrega. Que si la pluja o el porquer de Sant Antoni. Només ens faltava haver d'aguantar a les criatures jugant a l'atac pirata. que any que carrega s'esguella. I més barat. Que el sucre fa grossos, diuen. I volen sacarina. I vas al mercat, està a preu d'or. I mires bé, i ho porten de Sud-àfrica. Només ens faltava haver d'aguantar a les criatures jugant a l'atac pirata. Com si no en tingueren prou de lladres. Això. Pirata. Veges tu, no en tenien ja prou? Calleu, que de lladres hi ha de moltes lleis. Agusaes. Què en dieu de centelles? Fills meus, pagueu-nos el tribut que ens deveu com a senyors i nosaltres es protegirem amb llei. Amor d'amo, au i en cistella. Després venen els roders, se ho emporten tot i els temibles, poderosos. Senyors, tu els has vist, jo tampoc. Ja l'has vist, ja s'ha amagat. En el cul arromangat, xip-xap. Amb el cul arromangat. Sí, amb el cul arremangat, xip-xap. Els senyors
Són poderosos. No podem entendre les seues raons. Ai, ara vos diré jo, senyors. Ai, els senyors només saben anar a missa i de dinar. Sí, senyor. Només saben que figurar i que bufar-se. Senyor. Per dineret. Colocar a tota la seva parentela. Hablar en castellano. Senyores. Fer rics els bancs. Bé. Tirar a la gent de sa casa. I vosaltres, ai vosaltres els llauraors, sempre vos toca treballar, callar i pagar, sempre. Aixina és, aixina. Però no ho vis content en això. Mireu-ho, pareu atenció. Encara està com ho varen deixar els moros. Clar que sí. Ara volen arreglar-ho. Ara volen restaurar-ho. Si al final el faran hasta bonico i van a traure-li hasta profit. No, dona, no. Els diners estan per unes altres coses. Han de deixar caure el molí de l'enginy, que estiga en terra, i que mos porten el tren, la carretera i totes les promeses. És com si mataren un corder a veure què fan els déus. Que farts que estem de senyors. Senyor. Ah. Va, ja ho tinc. Ai, de quanta la notícia. Veu que te vas guanyar. No té que m'entreguet. Ai! No tires, que va. Ja tinc l'esquena. Estem morts, estem morts. Diuen que hi ha crisi. Pestilència. Els mercats són els déus. I els senyors, els seus sacerdots. No n'hi ha diners per infraestructures. Sabeu què passa? No n'hi ha diners per la gent. La gent empobrida, no podem ajudar-la. Esta gent no té per res. Austeritat. Pagar deutes. Pagar la vidorra que es mamen el rei i família. Que creus i creus? Sempre estem igual. Mal així. Ara, i el sistema de vigilància proactiva en xarxa de Torres de Guaita? Jo no haguera fer millor la pregunta. Les Torres de Guaita. Què collons fem de les Torres de Guaita? Les Torres de Guaita. Calla, dona, que estem així parlant dels homes. Les Torres de Guaita estan fetes un empastre. A veure qui és el valent que s'enfila a ese pilot de pedres. A veure qui mai vigila. Jo? Jo tampoc. Ai, i ara, senyors, mos faran que mos gastem els dinerets. Tenim que fer una instància, un memoràndum, pujar al palau, fas cua allí. Estàs un bon rato, ho presentes i en seguida sabeu que vos diuen no patiu, que quan les inventen les càmeres de vigia les posarem. Què vos sembla? Mira, l'únic que mos faltaria ara seria que vinguera un atac pirata. Menos mal que jo els mol el falsó dia sí i dia també. Joan, escolta. Isabel, per l'amor de Déu, deixa'm-nos tranquils. Dona, m'agobio. Jo, fijeu-vos, d'una llagona vella m'he fet una punta de llança que ni els mallanços eixos, ni el tirant-lo blanc eixe que llitgen els mallanços del carrer Major. Isabel, porta l'arma i la mostraré. Porta-la. Porto. Ai, refotres casaren. Ara vaig, en seguideta, 1000 homes. Encara hauràs de gastar-la encara i no lluir-la tant. Ara en sentireu que estic farta ja, però no veu la calorada que porten els xiquets? Mare meva. Diuen que estan jugant a la mar, al clau de la torre. Che, Isabel,
Per favor, deixa'm-ho, ja. Això no pot ser. És que és increïble, això no s'ho creu ningú. Mira, si no fora, escolteu, que ens han vist desembarcar amb un llaüt de la bandera de la mort que riu. Ah? Ja han parlat amb ells. Ai, va, dona, va. Sí que ens agrada jugar. A més, que siguin fantasiosos és el que pertoca. Dona, però i que les dones s'ho creguen. Se ho ha cregut. Se ho ha cregut. Te ho has cregut? Voleu més proves? Mira, Martinet ha vingut fumant en pipa. Ai, se l'haurà trobat en un bancal. Ah, clar. I el tabac? També se l'ha trobat al bancal? Segur. Ah, clar. No, I esto? Martinet, això no es fa. Encara és massa menut. Ja li pega xamais el xiquet. Mai Déu. Voleu més proves? Ara, vosaltres li heu ensenyat això, xiquets? Canteu, xiquets, canteu! Na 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 na, na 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 na. Què? Mare en cade. Com? Ah? Això? Ja so! Vés a veure! És en donat a tu fill, vés a veure. Mare de Déu. Porta que sí. Oh, és fort. És un plec de notari. Un plec de notari. Què és això? L'excel·lentíssim notari de Dénia, en Vicent de Mallot, en nom dels seus clients, els molt honorats pirates barbarers de la Mediterrània, als masers i llauradors de la vila, Raval i Terme d'Oliva. Ja tinc la mosca al nas. No m'agrada gens tot això. I ara què collons volen Pareu estos? taula que pleguem a dinar! Merda! Cavallers, hem begut oli. Per allà veiem els pirates, per allà veiem... Espera, un moment, vaig a per la llagona que la tinc a casa i vinc en un moment. Sí, espera. T'acompanye i portarem algo de menjar. Sí, jo també Per si la cosa s'allarga. Jo també l'acompanyo. Vecinos, no me vuelvan pa! ¡Agua! ¡Defendes ahí como hombre! ¡Venga, va! ¡Hombre! Desperta, perro, desperta! Amunt, pàries de la terra! A les barricades! Vinga, olivans! Demostreu de quina pasta esteu fets! Tu! Vine-s'hi! I defèn en sang la posició! Boret! Boret, què fas ahí? Vine-s'hi! Fes el favor! Estàs a fumar alt. Marxa d'ahí! Per ací no vull que passe ni una rata! Vosaltres, feu-me una barricada ben feta! Però que no, així, si no posem més coses no farem res, que això no és cap joc! Vinga, va, baixeu més batalats, però no us veu ahir que venen? Senyors! Senyors! Que me l'agarra! Que me l'agarra! Jo me'n vaig a casa, que no vull les víctimes! Jo me'n vaig! Si te'n vas, torna de seguida, o aniré per tu! Ave Fatma Puríssima! Assalamu alaikum! Gran capità! Embaixador! Mala formació d'atac! Formació!
patiu. A lo millor, lo que volen, pues podem, esbufem, s'adormim i mos fem anell. Això! Esbufem, dormim, i ho fem bé. Clar. Ara tots bevem casalla. Sí. Pues bufem, pues anem a dormir i demà vamos al cep. Serem tan amistos. Mare meua! Menudos estrategues esteu fets! Si així el que no suma senís. Però a veure, vosaltres que teniu a la sal, a les venes, Sal o casalla! 2 segons. Es presenta l'ambaixada dels molts honrats pirates bàrbares de la Mediterrània. Senyores, senyors, vos parla Pol, el ros del collar. Passeu qui siga. Així, boret de cama negra, per a servir-los. Benvinguts, per dir alguna cosa. Ja, com ho teniu? Mira que esteu messi. Redeu que feu ahir el palo selfie. Redeu, quins valents. Ja ho veus. I vosaltres, que feu tan terra endins, sempre he sentit que les rates marines es manegen al pla. Res, home, res. Un negociet que veníem a proposar-vos. En l'erta que et fies d'ells, Un negociet? Pues no teniu molta traça de tratants de sucre. Veig que és vostè qui mana d'esta colla. Soc Tudela Blicachet II, capità pirata. Senyor de 7 mars i dels 24 vents. Fill, net i besnet de pirates. Fill d'Oliva. I sí, a comprar venir. Jo sóc bonet de cama negra. Parit, mamat i criat per la tia Maria la Sapeta i el Patxut de cama negra. Ahí, a la vora de la vila. I què? Ja ho teniu tot alfarrassat? Ja teniu l'argent a punt i tot llist? Ja ho tenim. A veure, anem a pams. Mireu-vos. Que fan uns llauradors com vosaltres, alçats en armes, El ridícul. Què fer? No us veu? El ridícul. Defendre'ns! Redei quin geni. De qui? Dels pirates com vosaltres. Els molts honorats pirates camarers de la Mediterrània. Esteu poc rebenaviats. Ambaixador, treu l'arxiu. A veure, anem a veure. Era l'arxiu, estos. A veure. Tenim de tot. Treu l'arxiu. Va merda d'arxiu. Tot banyat. Ei, vete de la A veure, ara, segons el nostre fitxer, aquestes terres són de Centelles. Home, pues el meu. Com intents que els heu cridat per defendre-vos d'este furiós atac piràtic? I els cavallers de Centelles? A veure, i els cavallers de Centelles? On estan? No els hem avisat perquè sabem que estan al cap i casal, ben mudats, posat de perfil, per a pintar un fris que volen posar al palau. I la Guàrdia Civil? On està la Guàrdia Civil? La Guàrdia Civil. Estan tots a Catalunya, per això del memoràndum. Per això ens hem armat. Quina? S'heu armat, però vosaltres s'heu dit. En 2 llances de xitxa i nabo i 4 xaes. Penseu que podreu amb nosaltres. Heu vist els trabús que portem? Heu vist els nostres rostres despietats? Les nostres mans desfetes de la guerra i la... Els pirates som catedràtics del caos.
Autoritats de la destrucció! Virtuosos de l'assassinat! No vos lamenteu gens. En realitat, la sort vos ve de cara. Vaja. Recordareu aquest dia com un dels dies més afortunats de la vila d'Oliva. Per un mòdic preu, venim a protegir-vos. Ens ha tocat la loteria, d'amor. Com ara, nosaltres venim assacanats. No podríem veure alguna coseta, perquè venim assacanats de tant de navegar pel món. Ja, jo també. A la taula i al llit, ja ho sabem. Pues, a la taula. I esta també. Vale. Sentem molt la taula. Que aneu assacanats. Vingut assacanats. Sents. La mare. Sentències, vine cap a fi. Aixeca el salla, va, aixeca el salla. Esta també, li va allà. Policia. No la tires, que bacana, xiqueta. Mira la guerrera. La guerrera. No se l'ha robat. Passa-lo. No sé si se l'acabeu. I de qui ens protegireu? Això, de qui ens protegirem? A veure, en primer lloc, de nosaltres mateixes. Això està clar. I dels roders, dels senyors, dels bancs i de qui falla faltes. I sobretot dels moros. Que els hem avançat venint de camí i ens han dit que pensaven desembarcar aquesta matinada. Els moros! Moros. René i Titaina. Quina pascueta més concorreguda. Ole, visca el turisme. Sí. Ole, visca el turisme, no? Però no patiu de res. No patiu. Teniu-vos nous senyors i amics. Un lideratge fort. Una aposta de progrés i prosperitat. I un retorn al sentit comú i a les tradicions. Molts honrats pirates camarers de la Mediterrània. Quina barra teniu, galla. A veure, i per el mòdic preu? Dona, deixa'm parlar. Espera. Això, quin és el preu? Res. Mira, el sucre que tingueu al magatzem de l'enginy i al molí que estem. I de tant en tant ens ajuntarem, menjarem, beurem i farem filetes. Bé, tot per a vosaltres. Au, tot el sucre. No, que no per a vosaltres. Així no disparem ni un tros. Home, no raptem a dos malers. Xica, que jo ja l'havia treballat un parell. Sí, això jo veig que va per bon camí. Amb això, trau el contracte i si algú d'ells sap escriure que el signe Està faltant molt de treball. i en pau. A veure, Està faltant. a veure. Veus com volar. Mossos de la mà. A veure, anem a pams i a veure, i ho entendreu. A veure si sucre, a veure on teniu ese sucre. El sucre. A veure, El sucre. El sucre, diuen. El sucre se'l van endur la setmana passada, senyors, per a fer-li una tortada al rei i no ne queda ni un granet. El sucre. bueno, Tem-los. ja, alçat. Com ara... Ensenya-los. Sucre. Ensenya-los a fer sucre. Com ara vull veure-vos jo als pirates.
Vull veure-vos acatxant el llom. Vull veure-vos treballar. Vull veure-vos llaurant el sucre. Ensenyeu-vos a fer sucre ja. Ja n'hi ha prou de ser Calma. Si tornem cap a la mar, ens trobarem a la morisma de cara i es pelarà. No queda que estàvem farts d'anar abans i redolors. Que som d'Oliva. No havia quedat que tornàvem a casa a prendre les possessions dels nostres avantpassats de la terreta. I tindrem sucre per al ron. I per negociar. I de tant en tant ens ajuntarem en les macets. Menjarem, beurem i farem filaetes. I mos lligarem als macets. I dieu que venen els moros? A muntó. Una armada enorme, encapçalada per almoràvits, però també per moriscos. També n'hi ha tuaregs, i mudèges, i marraques i taifes. A muntó de moros. Si no us foteu cosa... Si no vos fotem nosaltres, vos fotran ells ben fotuts. Això està clar. I vosaltres no? No, dona, no. Nosaltres arrabassem, cremem, destruïm, però no conquistem. Com anem a conquistar el nostre poble? Això no té trellat ni forrellat. Correcte. Estan tranquils. Vosaltres arregleu això, que per cert heu teniu fet un gatxull. Feu sucre amb la canya. Mos doneu una part a les nostres mangarrufes i nosaltres vos ajudarem a resistir contra la morisma. Ja tenim acord! Va. Vinga. Anem a ballar la bola. Moment. I el retorn? A veure. Isabel! Va, posa't d'aigua, no ho mitjà. Tranquil. Ja per tots. Isabel, trau el menjar. Ai, mira. Mira tu, mira. Fica't ella. Boca de pasta bona. Això. Això està bo. Mare meua. Són pirates. Saps que portàveu fam? Mare meua. La casalleta, va. Estàveu mort de fam, mort de gana. Com ara, preguntar-nos ofendre, vostès no seran moros per casualitat. Això. No sereu moros per casualitat. Home, moros, batejats no som. Nosaltres diem peralà i coses així. Però, això està boníssim. Això està molt bo. Vaja, que sou moros. I moros es tenen que defendre de moros. Estem fent un negoci de categoria. Per favor, per l'amor de Déu. A veure, això que ens heu tret és mel de romer. I no volen que vinga la morisma i s'ho emporte tot. Vinga, papa. Mireu, com sabeu, molt bona fama no tenim. I pirates armats de cap a peu, i damunt, sense batejar. Mira, ja he vist que vos agraden els trabucs i la pólvora.
Doneu-los un parell de trabucs i un parell de cantimplores d'eixes. Ja està vecinat. Sí, doneu-los-ho. I això en senyal de la nostra amistat. Porta. I ara mengem-nos això, que això està boníssim i ens content. Gelat amb el res. En canvi no, va. Va, antes de que es llaven, fíjate. Vinga, el dimoni. Pues estan poc bons, fíjate. Caram, a ser moros no pareu, Vos agrada prou la xamera i el pienset. Això com el morral. Això ens ha conquistat. Què més volem? Són tots uns famolencs despendolats. Hem de pactar. Els masers d'Oliva només pacten amb cristians. Si no mos va. Bategeu-vos! Això, bategeu-vos. Si voleu pacte, bategeu-vos. Ei, però com heu fet? Vale, ràpid, el que siga, però ja. Aquesta gent vol anar-se a dinar. Sí. Ja va. Anem allà. Ja tenim acord. Ja tenim acord, senyors. Ja tenim acord. Ara sí. I el retorn. On està el retorn? Sentències. Chano, daré senyors. Ja tenia jo quimera d'això. Mira, vés-te'n ahir Santa Maria i pega una mira per dins a veure si trobes a l'escolanit. I porta-lo per que sit seguida. Què és això que heu fet? Vosaltres, agenolleu-vos. No, si no. Home, ahí. Agenollats. Quanto espera-la? Ni nomenar-lo. Bo. Vinga. Ara vaig a canviar la casalla, no siga cosa que se la feu entre tots. Mira, com tampoc tenim aigua, els batejarem en casalla. Millor, abans de que se la pegau, que després venen els almoràvits i tots els altres, mos pillen bufats i mos guanyen com sempre. Au, en casalleta. Mare meua. Està un poc... Mare. Mare com ve este, tio. Mare com ve. Quin retorno porta. Ave Maria Puríssima. Senyor Bonet de Camaner. M'heu fet cridar. Josep, el fet històric està a punt de succeir. Així mateix, davant d'este gran auditori, requerís de la teua presència. Jo? Sí, tu. Què? Senyor Bonet! No estareu pensant de vendre'm el pirata que jo soc! Senyor Bonet! Senyor Bonet! Que jo a vostè el tinc molt alta estima! No veu que és tan famolenc? Sí. Que no deixant ni els ossets! Me caguen tot! Mira que els claros sou mal pensats. No, home, no, alça. Que com no està el senyor Retorn, necessitem de la teua ajuda per a batejar a estos infidels. Això està bé, que per això estudia al seminari. Home! Clar que sí, va. Oremus quinieleison! Passem in terra dominus vobiscum! Secula seculorum! Para. Mira, com no n'hi ha autoritats així, bateja-los en valencià i així vos entenem tots. Val que sí? A més... Pel salt del bou i l'entret a l'enginy. Bé! Fan 10 anys, en recordeu-se'n? Divendres de matí de festa a les 12 en les passes no. Jo, Josep l'Escolà, de Santa Maria la Major, futur retorn. I si pot ser un dia plegar. Vos batege in nomine Patere. Com han quedat? En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Tots batejats. Amén. Ja està? Molt bé. Vinga, ara ja formeu part de la cristiandat i haureu de defendre el vostre tros de València dels atacs de fora i de dins. Compartireu el sucre i les armes.
I la sèquia mare que passa per ací i mou el molí. I l'enginy, que és el nostre tresor, que va de lluir, serà per sempre testimoni d'este pacte. Molt bé! Ole! Ja som pirates d'Oliva! I com a olivans lluitarem, defensarem el poble, menjarem, fartarem, farem filaetes i parlarem! Visca l'Esparler! Visca els pirates! Visca la festa! Visca Oliva! Welcome to Scotland. When I wake up, well I know I'm gonna be the man who wakes up next to you. When I go out, yeah I know I'm gonna be the man who goes along with you. If I get drunk, well I know I'm gonna be the man who gets on next to you. And if I fever, well I know I'm gonna be the man who's sleeping next to you. I walk 500 miles and I walk 500 just get me that man who walks 1,000 miles to fall down and shoot you. Yes, I know I'm gonna be the man who's working hard for you. And when the money comes in for the one tattoo, I'll pass almost every penny on to you. When I come home, yeah, I know I'm gonna be the man who come back home to you. And if I go, well I know I'm gonna be the man who's going home with you. I walk 500 miles and I walk 500 just to keep that man who walks 1,000 miles to fall down and shoot you. Well, I know I'm gonna be the man who's lonely without you. And when I'm dreaming, yeah, I know I'm gonna dream about the time when I